Ahir dimecres 17 de febrer, al paratge del Pou Clar, Emili Barber, president de la SEBA, i Paco Sanz, de Xúquer-Viu, van presentar la coordinadora del riu Albaida i la seva conca, un projecte que vol netejar els rius i aconseguir el caudal que ens toca, com molt bé ells ens expliquen. D'octubre, en el que una sèrie de col·lectius de 3 comarques, de la Vall d'Albaida, de la Costera i de la Ribera, preocupats per el futur de l'Albaida, entre altres coses, sobretot al final del riu se nota molt sempre les conseqüències de falta de cabal. En la coordinadora està composada per els ajuntaments de Castelló de la Ribera, de Senyera i de Manuel, que tenen que veure amb l'Albaida. Castelló de la Ribera és el terme en el que es junta l'Albaida amb el Xúquer. Després forma part la Unió de Llauradors de la Ribera, n'hi ha un club de pescadors de l'Albaida. Després està la coordinadora ecologista de la Vall d'Albaida, la SEBA, està Xúquer-Viu i està en la coordinadora Proparc del Caroig, que és de la Costera. Quan parlem de l'Albaida estem parlant d'una superfície, una conca de 1.300 quilòmetres quadrats, que és molt important, és tan gran pràcticament com la del riu Magre o com la del Vinalopó, i per exemple és el doble que la del Serpis. Pràcticament ells parlen que després de la pantana de Tou se dona un canvi important en la situació del riu. Estem parlant aproximadament d'uns 20-25 anys. Els objectius són un poc els que comenta Paco, vull dir, que sempre tinga un cabal ecològic el riu Albaida i per tant s'ha de controlar un poc les exaccions il·legals, per exemple la de l'assat aquesta que han fet en Albaida de la vall del Remei, que xupla l'aigua directament del riu de manera totalment il·legal, que la qualitat de l'aigua, que els abocaments que es facin estiguen en condicions. Això malauradament ha contribuït també la crisi de la indústria tèxtil. I per una altra banda, el bosc de Ribera. Fa un any l'IEVA va presentar un estudi que té damunt la taula per publicar sobre el bosc de Ribera a la Vall d'Albaida i venia a dir més o menys que el riu Albaida tenia deteriorat al voltant del 80% de la seva ribera, el Clariano al voltant del 70% i altres barrancs importants com el Pou Clar estaven en unes males condicions. En aquests moments s'està començant a elaborar el nou pla de conca, que tenia que haver-se finalitzat en desembre del 2009, que porta un endarreriment molt important, però que va marcar un poc el futur de la planificació de la gestió hídrica. I dins de la fase en la que s'està actualment, que és l'esquema de temes importants, quins són els temes importants, l'Albaida realment només n'hi ha un parell de referències, un parell de fitxes que parlen de l'Albaida, i nosaltres el que volem, entre altres coses, és incidir en que se li doni una major importància de cara al pla de conca, en el que aquests temes se puguen abordar i se pugui incidir de manera positiva.